Els armaris ja han donat la benvinguda a la primavera i les tendències de moda marquen una temporada on manen els colors i on no faltarà un any més el gran clàssic en estos dies de Pasqua, les ratlles que evoquen la moda marinera. Les ratlles marineres mai falten per Pasqua. Són el bàsic de la temporada, acompanyades dels texans i plataformes còmodes d'espai. Marinero en todo el mundo se llama croisier, que es una manera de decir que empiezan los cruceros en todas partes y es la primera moda que se vende. Les vesprades de primavera són còmodes i després d'un hivern de grisos, l'armari s'ompli de colors. Colors a les famoses ratlles i colors en cada complement. Entre els més demanats, el coral, el verd i el blau clar. Quan cau la nit, la millor combinació són les flors i les sedes. La gente quiere sedas, quiere vestidos vaporosos, no, porque aquí por la zona también hace muchísimo calor, entonces los algodones tienen que ser o muy finos o tener mucha seda. Un dels looks imprescindibles d'esta primavera estiu són els colors pastel, acompanyats de bosses de mà i cabassos de vímet, sandàlies i leggings. Una moda còmoda, dolça i plena de color. Els parlem ara de poemes en una botella. Missatges d'esperança que un nombrós grup de poetes fan servir per col·laborar amb una ONG valenciana de pares de xics. Els armaris ja han donat la benvinguda a la primavera i les tendències de moda marquen una temporada on manen els colors i on no faltarà un any més el gran clàssic en estos dies de Pasqua, les ratlles que evoquen la moda marinera. Les ratlles marineres mai falten per Pasqua. Són el bàsic de la temporada, acompanyades dels texans i plataformes còmodes d'espai. Marinero en todo el mundo se llama croisier, que es una manera de decir que empiezan los cruceros en todas partes y es la primera moda que se vende. Les vesprades de primavera són còmodes i després d'un hivern de grisos, l'armari s'ompli de colors. Colors a les famoses ratlles i colors en cada complement. Entre els més demanats, el coral, el verd i el blau clar. Quan cau la nit, la millor combinació són les flors i les sedes. La gente quiere sedas, quiere vestidos vaporosos, no, porque aquí por la zona también hace muchísimo calor, entonces los algodones tienen que ser o muy finos o tener mucha seda. Un dels looks imprescindibles d'esta primavera estiu són els colors pastel, acompanyats de bosses de mà i cabassos de vímet, sandàlies i leggings. Una moda còmoda, dolça i plena de color. Els parlem ara de poemes en una botella. Missatges d'esperança que un nombrós grup de poetes fan servir per col·laborar amb una ONG valenciana de pares de xics.